Segurament, justament... A darrer divendres de cada mes, la Biblioteca Cardedeu acull una tertúlia sobre filmosofia, una activitat que convida a reflexionar sobre com és el món que es reflecteix a les pel·lícules. Algunes de les cintes comentades anteriorment han sigut La taronja mecànica, Matrix o Memento, però en aquesta ocasió el debat es va centrar en el film de Gran Torino, dirigida i protagonitzada per Clint Eastwood. Aquesta pel·lícula explica la història d'un veterà de guerra de Corea, resident en un barri d'immigrants de Michigan. Una escena que a mi em va molt, diguem, no? Quan estan a l'enterrament, al funeral de sa mare, diguem-ne, i que passa la nit, amb aquell piercing i amb aquelles faldilles i tot allò, no? I ell se la mira, com quasi volent la matar, no? Però si és una conseqüència de l'educació que tu has donat als teus fills. Les sessions són moderades pel membre de l'Associació de Filosofia Pràctica de Catalunya, Joan Méndez Camarasa. També s'encarrega d'escollir les cintes que posteriorment són comentades a les xerrades. Gran Torino va donar peu a que els participants de la tertúlia parlessin sobre temes com les diferències entre la societat americana amb l'europea, sobre les dificultats de les relacions familiars i sobre els prejudicis que tots tenim sobre el món que ens envolta. L'entorn és una lògica totalment destructiva pels nois. Les noies tenen el perill de que les puguin agafar per algun cantó i abusar d'elles, però els nois la pressió que senten és total. L'activitat va deixar interrogants com, per exemple, com hem d'actuar en una realitat social multicultural i si estem preparats per viure en un entorn que evoluciona cada cop més ràpid.